agafem una espelma, l'encenem i posem un vas amb precipitats sobre el foc. Comptem fins a 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Després l'ajuntem amb un globo i el piquem a l'aigua. El que passa és que el globus s'enganxa amb el vas de precipitats. Com veieu... Salto cara. Com hem vist, hem utilitzat un globus, una safata, on hem posat una mica d'aigua, un vas de precipitats i, finalment, una espelma. Espero que vosaltres ho feu a la vostra casa. I com es pot treure? Aquest globus podem treure'l escalfant de manera que tenim una mica de cuidado. Sí, feu l'última, va, l'última i explico i passem al següent, va. Traiem. A mica, anem-ho traient. Salto un braç. Olé! Doncs, finish! Aquí tenim el globus i aquí tenim l'espelma. Moltes gràcies. Tu creu-la!